L'àmbit d'atenció a la dependència és, tal com l'entenem avui en dia, és relativament jove, no? I l'atenció a la dependència en l'àmbit del consorci també és relativament jove. De totes maneres, jo penso que més que destacar la joventut, el que valdria la pena destacar d'aquest any és un cert creixement en el nombre d'entitats representades i a la vegada, i un intangible, però que és més important que el numèric, un creixement en la capacitat d'influir en els llocs on es genera opinió representant un determinat model. El Consorci ha hagut de fer molts deures per avançar en aquest àmbit. De fet, aquest any 2013 s'ha fet un pla estratègic a demanda dels propis associats, però també per intentar donar resposta a l'augment de la demanda de serveis d'atenció a les persones amb dependència, però també per intentar portar una mica el nostre granet de sorra en la coordinació de dos departaments que incideixen directament sobre l'àmbit de dependència, que són el de salut i el de benestar social. Home, coordinació que no serem els primers ni els únics que diguem que és francament millorable. Les entitats associades al Consorci són entitats no lucratives i són entitats amb un alt percentatge del seu pressupost vinculat a l'administració pública. Per tant, per dir-ho planerament, tots hem conegut temps millors. En aquest escenari, jo sí que voldria destacar la preocupació de totes les entitats, de totes les institucions vinculades al Consorci, per la sostenibilitat del sistema, però no només per la sostenibilitat del sistema, sinó per la situació dels seus treballadors i per la qualitat de l'assistència que s'està donant. I per posar un exemple, és dels mateixos membres de la Comissió de Gestió Social i de la Comissió Social on ha sortit un grup de treball per avançar en àmbits on tots entenem que s'ha d'avançar avui en dia, com és el d'atenció centrat en la persona.